Primer, donar-vos la benvinguda. Soc l'Antoni, em presento, que no els coneixem. Molts no els conec encara. Soc secretari de la Fundació Randa de Lluís Maria Xirinacs i avui intentaré fer de moderador d'aquest acte. Vull agrair-vos molt la vostra presència, que heu dedicat un temps del vostre espai-temps a compartir ara aquí amb nosaltres amb aquesta presentació d'aquest llibre. La presentació d'aquest llibre que es diu Des de dins de mi, que és una autobiografia d'infància i joventut de Lluís Maria Xirinacs, i la portada la teniu aquí al darrere meu, i a més us han posat llibres aquí al davant també. Cal que tinguem present a Lluís Maria Xirinacs, silenciats com sabeu, molt pocs en vida, i reconeix la importància que ha tingut i té encara pels nostres països catalans. Des de diferents vessants, la demòtica, que no és tan coneguda, però teniu tota la informació, com dirà el Manuel també, a la web de la Fundació, la filosòfica, la política, i també és un referent, o potser hauria de ser més referent en el nostre país, perquè sempre anomenem a altres persones que també són importants, de la lluita no violenta. Ara, on som nosaltres, on estem tots ara, en aquest espai de memòria de la Model, en Lluís Maria Xirinacs va estar empresonat. L'any 1973 va passar una setmana a la segona galeria, que si entreu por ahí, no sé si deixen entrar. Vam estar. Amb motiu de la detenció del 113. I des d'aquí mateix va ser traslladat a la presó de Carabanchel. Això va ser l'any 73, va estar a la presó de Carabanchel fins al 6 d'octubre del 75, i poc després, perquè diem octubre del 75, la nit de Nadal del 75 es va plantar aquí davant, a carrer Entença, davant de la presó Model, per demanar l'amnistia. D'acord? Molts el coneixem d'aquella època, també. A la taula, aquesta taula avui, ens acompanya per presentar aquest acte. A l'esquerra del tot està en Jordi Soler Camardons, que és escriptor, sociolingüista i precisament l'editor del llibre de Boliana Edicions. Després, com a convidada principal, al costat d'ell està la Magda Oranit, que és advocada i lluitadora pels drets humans, a qui agraïm molt especialment que ens acompanyi avui. Gràcies. I aquí al costat està en Manuel García, que és el president de la Fundació Randa Lluís Maria Xirinacs. I en principi ja, sense més que dir de moment, jo donaria la paraula a Àngels, no? Dono la paraula primer a Manuel. Sí? Sí, com a president. A veure, aquí, no? Sí. Exacte, sí. Posa't més a prop. Els mòbils els podeu deixar sense veu. Gràcies. Bé, bona tarda. Gràcies per ser-hi aquí. Jo us llegiré simplement un petit escrit que diu el següent. Bona tarda a tothom. Soc Manuel García, president de la Fundació, i en nom de la Fundació Randa Lluís Maria Xirinacs us dono les gràcies per la vostra assistència. Estem aquí per fer aquesta primera presentació del llibre Des de dins de mi. Aquest any 2022 farà 90 anys del naixement del Xiri i 15 del seu lliurament a la transcendència, acte místic difícil d'entendre a la nostra mentalitat occidental. Els companys del grup d'arxiu de la Fundació estan fent una feina molt gran de documentació i varen veure que calia donar a conèixer aquesta autobiografia. I es van posar a treballar intensament. Avui tenim a les nostres mans el fruit del seu esforç. Que cada vegada més gent conegui la vida i obra de Xirinacs és important per recuperar col·lectivament la importància d'aquesta figura única que hem tingut la sort
de tenir entre nosaltres. També agraeixo molt la presència de la Magda de nit, d'en Jordi Soler i altres companys de la Fundació que ens acompanyen i que seguidament us parlaran. Moltes gràcies. Volia afegir un petit comentari que és, quan el Toni ha parlat de que el Lluís Maria va estar aquí un any i mig davant, molta gent no deu saber que es va editar un llibre molt interessant que relata l'any i mig que va estar davant de la Model, que es diu Amnistia 77, i amb un afegit que deia Franco ha mort. Vull dir, encara tenim algun exemplar a la Fundació. És un llibre que diu dia a dia, hora a hora, tot el que va passar durant aquell any i mig. I és un llibre d'història, diguéssim, de la transició, que us la recomano. Molt bé, moltes gràcies. Comentar que en Manuel era també amic personal des de molts anys del Lluís Maria. I tant. Quants anys? Tu i la teva família, tots? No sé. El Lluís Maria... no recordo. Bueno, jo el Lluís Maria el vaig conèixer davant del Model, per primera vegada. El que passa és que la meva dona l'havia conegut de jove, perquè feien un grup de teatre i de teatre experimental, prohibit aquí a Catalunya. Hi havia un grupet que feien obres de teatre de l'Ionesco, etc. I la Carmina actuava. I també actuava el germà de Lluís Maria. I què pintava el Lluís Maria aquí al mig? Doncs ell feia la crònica d'art. Feia una mena de crònica d'art i, per tant, la Carmina el coneixia des dels 20 i poc anys, però jo no, jo el vaig conèixer aquí davant quan va començar en el 76, no? Va ser. I a partir d'aquí hi ha la creació de la Fundació, el Senat, etc. I sempre he estat... Jo em considero un privilegiat haver conegut el Cirinàs i estar al seu costat. I jo he fet centenars de cursos d'ell, de tota mena. Era una cosa inesgotable, una cosa increïble, difícil, molt difícil d'explicar. I el seu model filosòfic, que el vaig estar estudiant durant molts anys, i després amb el seu, que va ser posteriorment el seu metge, ens vam decidir a explicar-lo nosaltres d'una forma més entenedora, més assequible, i això ja fa 30 anys. I encara continuem els dimecres a la Fundació, un grup de companys que estan seguint tu. Fent un curs de... Aquí teniu xerinats.cat i teniu tota la informació. Aquest és el portal de la Fundació, hi trobareu tot el que hi ha ara, els cursos i tota la informació, diguéssim, del model, de fotografies de la Fundació, de la vida de l'escrit del Lluís Maria, de llibres del Lluís Maria, passatge a tots a PDF, si teniu tota la informació. Seguim endavant i ara dono la paraula a Àngels Baldó, que és la representant, ve com a representant del grup d'arxiu de la Fundació, i el grup d'arxiu de la Fundació és el que va fer la descoberta, i ara ho explicarà ella, que ha fet possible l'edició del llibre. D'acord? Sí, molt bona tarda. A principi, el grup d'arxiu estem treballant intensament. Porta molts anys cuidant-se i treballant-se. Aquí tenim l'Arcàdia, per exemple, que ha vetllat per tota la documentació i també altres persones. Però a partir de l'any 2019 entrem una sèrie de persones amb un afany de digitalització d'aquesta documentació i hem aconseguit certament en una primera fase un resultat força important, amb molt d'esforç, però amb moltes ganes, amb molta il·lusió. Si passa, exacte.
Doncs veureu aquí que ho tenim online. Si accediu, no sé si heu vist a la pàgina de xirinacs.cat, doncs podeu accedir al lloc on diu arxiu personal de Lluís Maria. Doncs allà podeu accedir a les fitxes de tota aquesta documentació que estem progressivament avançant. Tenim en aquest moment quasi bé unes 20.000 pàgines digitalitzades i uns 1.233, es veu aquí clarament, documents que estan digitalitzats. Pots passar? Bé, doncs en aquesta segona fase, és a dir, vam acabar això cap a l'any 2021, teníem tancat una mica aquest procés i vam entrar en una segona fase. Aquesta segona fase ens va permetre descobrir altres documents que no havien estat prèviament catalogats o nosaltres no en teníem coneixement i en una capsa molt ben endreçada amb una carpeta de color blau hi havia una sèrie de documentació que us presentem aquí perquè tingueu una mica d'idea. A la dreta hi ha tota una cronologia que ella anava destacant. Això és un exemple, naturalment, em sembla que tinc 5 o 6 pàgines escrites per les dues cares, i va detallant esdeveniments destacables. A l'esquerra teniu un exemple d'un altre element que vam trobar, elements que vam trobar, que eren en format DIN-A5, un seguit de fitxes de caire cronològic, com veieu aquí, diu 6 anys, tercer any de guerra, i va anotant elements que ell després farà servir per l'escriptura. Conservem, com us he dit, una 60ena d'aquestes fitxes. Sí, per favor. A més, dita aquesta capsa, hi havia un sobre amb fotografies, de les quals us posem aquí una mostra. I aquestes fotografies estaven íntimament relacionades amb l'autobiografia, des de seus primers moments de vida fins, com veieu a dalt especialment, la seva ordenació com a sacerdot, que es va esdevenir la primavera de 1955, quan ell tenia 22 anys. I és exactament el període que l'autobiografia abasta. Sí, per favor. I aquí ara teniu exemples de pàgines manuscrites de l'autobiografia. Veieu aquesta lletra molt petita, i encara que aquí potser en aquest exemple veiem algunes tatxadures, realment l'escriptura en general és molt fluida i hi ha poques rectificacions en realitat. A vegades se n'oblida coses i llavors ho posa a la part del darrere, però a part d'això no hi ha... És una escriptura, com ell va dir en un moment determinat, ho va fer a raig. Aleshores ens van preguntar per al context en què ell va escriure aquesta autobiografia, com, en quines circumstàncies ho va fer. I per explicar-nos això farem servir la veu d'en Lluís Maria perquè ens ho deixa escrit clarament en el text que ara sentirem a través de la veu del Toni Trepat, que va ser amic seu i també, em sembla, que també va ser deixeble d'en Lluís Maria. I sentirem aquest escrit en la veu del Toni Trepat. Toni? No funciona, per favor. Sí, i tant. El primer text és aquest. El dia 13 s'inicià el procés contra el 113. Els dies 17 i 18 de novembre
1973, em vaig tornar a comprometre en un afer d'alt risc. Vaig passar la frontera il·legalment. Vaig anar a Lió i vaig explicar davant la Comissió Europea de Joves Advocats les detencions i tortures de què érem objecte. I vaig tornar a creuar la frontera. La cosa agafà un toc kafkià quan vaig saber que el conductor del cotxe era policia. El cas era que finalment, després de gairebé 3 anys de procés, després del desafiament de la incompareixença a les citacions del TOP, després de la contínua provocació de les meves declaracions i actuacions, van decidir tancar-me. El peix havia picat l'ham. Començava una nova etapa en la meva lluita contra el règim. Gràcies, Toni. Molt bé. Doncs aquí us hem posat aquesta diapositiva, el carnet de Lluís Maria que conservem a l'arxiu com a documentació personal i, com veieu, és el 4174 d'ordre i en la professió posa captaire de la pau. Naturalment, la presó de Carabanchel surt perquè és el lloc on Lluís Maria va escriure aquesta obra. I aquí, a la part dreta, com no pot ser d'una altra manera, doncs apareix la fitxa policial que ha estat rescatada per Antoni Batista, un escriptor que ha fet un treball d'investigació a la revista Sapiens. I doncs teniu aquí la fitxa de Lluís Maria. Bé, quan escriu? Per tant, sabem el context mínim que dona lloc a l'escriptura de l'autobiografia, però quan i en quines circumstàncies ho escriu? Doncs, com sempre, Lluís Maria ho deixava tot escrit, els d'arxiu en sabem bastant d'això, i tenim una obra publicada del diari de presó, en aquest cas és la segona part Entro en el Gran Buit del 1975, i ens dirà això. En aquest cas, l'Òscar Parés Franquero ens farà la veu de Lluís Maria en aquest text. 28 d'abril de 1975. Abans d'ahir em van encarregar 3 coses. Un manifest curt i una explanació més llarga, urgents, i unes memòries meves, no urgents. 5 de maig de 1975. Els dies 2 i 3 vaig dedicar a fer un fitxer cronològic, el més complet possible per a les memòries que m'encarregaren. Una 60ena de fitxes. Ahir vaig començar a escriure, 4 fulls. Avui n'he fet 6. Està clar que depèn de la inspiració. De moment va bé. A les hores del pati he meditat molt fort la forma d'enfocar-ho. Dubtes, dificultats... A part de certes peculiaritats formals, he optat per defugir de tota truculència de fons, que ragi com l'aigua clara. Soc així i prou. Aquesta norma, com sempre, segurament portarà complicacions a l'hora d'editar. Què hi farem? Doncs aquí teniu un exemple que és una altra d'aquelles fitxes que us he mostrat a l'inici. En aquest cas és una fitxa de 21 anys i en la qual detalla aquests esdeveniments. Per tant, ell anava fent aquestes fitxes justament entre el 2 i 3 de maig i el 4 de maig comença l'escriptura. I una mica més endavant, en aquest text que ell tracta aquesta autobiografia com a memòries, doncs exposa una mica les dificultats que es va trobant. El Toni ens llegirà una mica. 20 de maig de 1975, dimarts. La redacció de les memòries és d'una responsabilitat i d'una dificultat molt grans. És gairebé impossible fer públic allò que fou privat. A més, afecta la cosa a tanta gent i toca tots els problemes de la vida. No és com escriure un llibre sobre un tema limitat. Ací, un es va definint davant de tot. Mentre vaig avançant a la redacció, de tant en tant se'm fa com un cabdell,
com un nus al cap. L'esforç d'entendre el meu procés real fa que hi hagi moments en què el cap em balla de tantes coses concurrents. Veig gairebé impossible que surti un llibre curt. Serà gruixut. I un llibre gruixut és difícil, perquè cal que tingui una dinàmica interna ben travada i lligada. Això exigeix tenir present el conjunt en cada capítol, en cada apartat. Ja arribem al punt culminant, diguem-ne, respecte a les memòries, aquest entro en el gran buit, i ens ho llegirà l'Òscar. 14 de juliol de 1975. Les memòries avancen a poc a poquet. He dubtat si fer un llibre petit o un llibre llarg. També si és millor salvar un cert atractiu novel·lístic o millor salvar l'arxiu biogràfic. Com sempre, he optat pel camí difícil i costerut. He pensat que no es treu res d'agradar al públic, si li fas trampa. Sempre s'està a temps d'extreure de l'abundós material una novel·leta simpàtica. I així he optat pel llibre llarg i la intenció biogràfica completa en els trets fonamentals. Es comprèn, doncs, que en el full 187 de l'esborrany encara estigui descrivint l'ordenació sacerdotal de l'any 1955, als 22 anys d'edat. Estic a mig camí de la meva vida, però és molt probable que la segona meitat estigui molt més plena d'esdeveniments. Gràcies, Òscar. Doncs sembla bastant clar la datació i la intenció inicial de Lluís Maria, que era fer completa la seva vida fins al moment present, a l'any 75, però això no va esdevenir. Per tant, va interrompre aquesta autobiografia. El full 187 ja no es troba en el nostre arxiu. El que sí que ens permet és la datació precisa. És a dir, ell inicia l'escriptura, com hem sentit, el 4 de maig i l'acaba el 14 de juliol en aquesta autobiografia. I us mostrem aquí uns retalls, uns exemples d'on ell col·locava les dates, cosa que a l'inici no fa. En cap dels 100 fulls inicials no ho fa. En canvi, cap al final, veieu aquí en el lateral, ho posa vertical, aquesta data. I la darrera, com veieu, és la del 14, del 7 al 75. Justament és, per tant, el darrer passatge. Bé, no cal dir, doncs, que aquesta obra, aquest manuscrit, ens va colpir. I vam decidir treure-la de la foscor de l'armari i portar-la a la llum, com ho hem fet ara. Evidentment, això requeria un esforç molt gran, perquè ho vam fer no a partir d'un mecanoscrit que es conservava incomplet, sinó directament a partir del manuscrit, i això ha requerit molta dedicació. Pràcticament durant aquest any no ens hem dedicat a una altra cosa que fer aquesta transcripció. I fixeu-vos què diu aquí, no sé si ho podeu veure, però diu: jo escriuré lliure, a vosaltres cediré les trifulgues de donar sortida als meus folis. Sembla bastant evident que en Lluís Maria tenia ganes que algú agafés aquest repte i ho posés, per tant, al públic, cosa que hem fet. I nosaltres vam prendre contacte amb Jordi Soler i amb Boliana Edicions, i bé, ens va acollir i va decidir tirar endavant aquest projecte. Naturalment, acompanyats també, una vegada es va decidir això, de dos pròlegs o dos textos que antecedeixen, que són realment excel·lents per diferents motius. Un és el text inicial que trobem de Carles Vicenç, del germà de Lluís Maria, que és un text molt emotiu, és un text molt sentit, i el text de la Dolors, que tenim aquí, de la Dolors Marín, el pròleg, que sens dubte és un pròleg d'una gran qualitat i molt excel·lent. Moltes gràcies, Dolors. Molt bé, doncs amb això donem per tancat. Ara, si no sembla, em dono la paraula a en Jordi Soler. Era que és petita, quan no sé per què.
que és, ja sabeu qui és, ja l'he presentat. Sí, l'editor de Boliana. Sí, aquí teniu la portada del llibre, sí. Jo estic molt content avui de ser aquí. De fet, és la segona vegada que vinc a la Model. El que passa que és la primera vegada que vinc voluntàriament. Fa 38 anys i vaig venir voluntàriament i m'hi vaig passar 14 dies. Per ser amic d'una persona independentista. Bé, és un honor per Boliana Edicions haver publicat aquest llibre. Boliana té la col·lecció entre vol d'assaig farcida de llibres que expliquen la realitat sociolingüística i política dels països catalans, sempre de manera crítica i independentista, i que ofereixen eines per ajudar a millorar aquesta realitat. Però també disposem d'una col·lecció de memòria amb llibres que mostren diversos aspectes de la realitat històrica per ajudar a no perdre la memòria i a no patir Alzheimer com a nació. I per això aquí tenim aquest llibre. Vaig tenir la sort de parlar 3 o 4 vegades amb Lluís Maria Xirinacs. La primera vegada va ser quan estava treballant al llibre de 7 tribus de la nació catalana i vaig decidir entrevistar-lo perquè considerava que Xirinacs era el dirigent més destacadíssim del que jo, en la meva teoria d'aquella època, anomenava la tribu dels ètics o assemblearis. Una tribu que no se centrava en plantejaments de política partidista, ni en ideologies, ni en activisme, sinó en l'ètica i en el que vosaltres anomeneu el demos, i amb estratègia de les assemblees que finalment van portar a l'1 d'octubre del 2017. La més gran mobilització demòtica de l'Europa moderna. Xirinacs en va ser el precursor. Xirinacs va visualitzar absolutament i radicalment aquell camí i va explicar, i no sols teoritzar, sinó que ho va portar a la pràctica, de com s'havia de fer tot allò. També cal esmentar el Carles Muñoz Espinal, que hi va posar el seu gra de sorra visibilitzant la necessitat d'un plebiscit per la independència, que també d'alguna manera el van acabar fent. El naixement, per exemple, de l'Assemblea Nacional de Catalunya havia estat visualitzat claríssimament per Xirinacs bastants anys abans. Si de moment no hem reeixit és perquè no es va fer com havia proposat Xirinacs. La segona vegada que vaig poder parlar amb el Xirinacs va ser quan li vaig proposar, va dir de seguida que sí, de venir a fer la presentació finalment del llibre de les 7 tribus de la nació catalana a l'Ateneu Barcelonès. Aquell dia van tenir l'amabilitat de venir gent que jo vaig adjudicar amb cadascuna d'aquestes 7 tribus. Recordo la Blanca Serra de la tribu dels activistes, la Marina Llançana dels polítics independentistes, el Joaquim Arenas de la Nació i el Xirinacs va venir representant la tribu dels ètics o assemblearis. Tothom recordo que ho va fer molt bé, però Xirinacs va venir amb un full que em va regalar on havia dibuixat, ara ho deixem pel vostre arxiu, que em sembla que no ho teniu. L'he fotocopiat aquest matí en color, perquè és extraordinari. Doncs sabeu què va fer? Després d'haver llegit la meva teoria política de les 7 tribus, ho va reconvertir en la seva visió del globàlium, d'una manera perfecta i impressionant. I bé, la tercera vegada que vam parlar va ser perquè ell em va cridar al local de Randa per una reunió que havia convocat Xirinacs per assolir la unitat de l'independentisme. Significativament, a la reunió només hi vam assistir 3 persones. L'Aureli Argemí, el Centre Internacional Carrer, els Xirinacs i jo. Jo crec que va ser el darrer intent de Xirinacs per unir l'independentisme. Bé, jo només acabaré dient que si en el seu moment va escriure
la traïció dels líders, avui crec que es creuria l'agenolament dels líders. L'agenolament. En fi, que compreu el llibre, perquè si no en teniu un altre per regalar, perquè els joves d'avui no coneixen els Xirinacs i això no pot ser. Gràcies. Gràcies. Ara sí passarem la paraula a Magda Eudení, que tenim el goig que ens acompanya avui en aquesta primera presentació pública del llibre, que ja hem parlat del llibre. Faig una breu presentació de la Magda, de manera de currículum, ja ho sabeu tots, però és advocada i membre de nombroses associacions cíviques dedicades a la defensa dels drets humans i també especialment en el marc dels drets de la dona. Jo ja he dit que avui hi havia masses homes a la taula. Deu ser que tu peses més que nosaltres en el sentit de força i de cor i d'empenta, no? Perquè sempre està... Jo ja me l'he trobat a molts jocs, no m'havia presentat mai, però sempre està ja la Magda, no? Amb molta força i defensant moltes causes, no? I per tant és advocada també de nombroses associacions cíviques dedicades precisament a la defensa dels drets humans i va ser diputada al Parlament de Catalunya i també va ser regidora de l'Ajuntament de Barcelona. I ha rebut diversos premis, destacaré, ho faig curt i sintètic perquè és molt llarg el seu currículum, però bueno, per la seva activitat social i professional, els Premis Valors de l'Advocacia Catalana, la Medalla d'Honor de la Ciutat de Barcelona i el Premi Justícia de la Generalitat de Catalunya. Si vols, tens la paraula, Magda, i moltes gràcies. Bé, gràcies a vosaltres, gràcies a tu. Ho sentiu, Pere? Potser és ara. Bé, m'ho ha posat difícil, perquè ja heu dit que presentar el llibre aquest és difícil, o no? I jo me l'he estudiat molt i he vist, però m'ho ha posat difícil perquè és molt emocionant estar en aquest centre. Jo m'hi he passat part de la meva joventut aquí, no com a presa, perquè a mi no em volien aquí, a mi m'empresonaven a la Trinitat. Aquí era on jo venia a veure els presos, però a mi no se'm quedaven aquí. Això que alguna vegada el cotxe policial li veia dit, perquè no em deixa baixar aquí, que ens divertiríem més, però no. A mi se m'enduia a Trinitat. De fet, algunes detencions jo anava amb el furgó, amb el Lluís Maria, al 113. Ens anàvem al mateix furgó. No vam venir d'aquell furgó directe aquí, sinó que vam anar a les comissaries 3 dies i després ella va venir aquí i a mi se me'n van endur allà. Bé, jo crec que us vull felicitar pel que feu i la Fundació, perquè ho deies tu ara en acabar, que molta gent jove no sap qui eren Xirinacs. I en aquest país perdem massa sovint la memòria històrica i recordar qui ha lluitat pel país, quines han sigut les coses que han passat. Molts de nosaltres hem tingut una educació que no ens van explicar res del que havia passat. El glorioso alzamiento nacional havia guanyat, però ara els joves els expliquen més, però no creieu, Jo ho veig amb els nets i així que tot, i això va ser, sí, quan va passar, i són coses que s'haurien de saber més. Entre altres coses haurien de saber qui eren Xirinacs, perquè són gent que han sigut importants a la història del país, i jo crec que ell ho ha sigut i val la pena recordar-lo. A mi m'ha encarregat presentar el llibre, però jo vull dir, quan el vaig conèixer, clar, aquí heu dit, tu hi he estat 2 vegades, jo ja ho he dit, aquí m'hi passava la vida. Aquí on quan hi he entrat he vist tot de criatures jugant, i jo recordo que jugaven les criatures als guàrdies civils, una vegada. I jo alguna vegada vaig deixar un dels fills, perquè clar, venies a totes hores, t'avisaven, has deixat els nens jugant a pilota amb els de la Guàrdia Civil. I què hi farem? Hem jugat a pilota amb els de la Guàrdia Civil, recordo, i avui és que l'entrar aquí me n'he recordat. I jo en aquesta presó he fet de tot, aquí amunt, una mica més amunt, assistia, condenat a mort durant tota la nit, per tant és una cosa que em porta molts records. He vist això tan interessant que has presentat, a la presó Carabanchel, i era igual que aquesta, aquesta es deia model, perquè va ser construïda el 1904, que llavors les presons models eren així, veus el panòptic, no sé si heu entrat a visitar-ho, si no ho heu fet alguna vegada, és interessant, i llavors les galeries, que era igual que Carabanchel que aquí. Avui dia les presons tenen un altre significat, són presons obertes, no són així, sempre són presons, Això que hi ha gent que diu, estaven molt bé, sí, molt bé, vés-hi uns quants dies i veuràs el bé que s'hi està. Bé, i té molt mèrit que el Maria escrivis el llibre a la presó, perquè la gent pensa, hi ha molt temps allà, però no et deixen pensar que ara no sé què, ara aixequis que recomptem, ara fem
És a dir, no és un lloc tranquil, com si et tanques en una cel de Montserrat, que et deixen i vostè escrivint. No, et fan la punyeta permanentment, no? Per qualsevol cosa, per qualsevol xorrada. Bé, quan el vaig conèixer jo? He intentat molt recordar-ho, perquè el Lluís Maria forma part de la meva vida. I diríem sempre. Potser la primera vegada que vaig tenir constància de la seva existència va ser l'any 63, crec recordar, a la Facultat de Dret, que vam separar-nos, jo era consellera de curs, del que era el sindicat feixista i vam crear el Sindicat Democràtic d'Estudiants. I llavors vam dir, saps que ens ha donat suport un capellà que va de progre per aquests mons? I era ell, perquè ens va donar suport a alguna gent, altres no, vam tenir problemes policials, ja ens vam aprendre allà, però va ser important perquè va ser començar que tots els cursos de les universitats de Catalunya, a poc, el meu va ser el primer, sempre diem, fèiem primer de dret, però bé, tots van votar, el nostre va ser unanimitat, de separar-nos del seu, que era el sindicat feixista, i anàvem al Sindicat Democràtic d'Estudiants, que va fer moltes vagues, moltes coses, i crec que va ser important el que va ser la lluita contra el franquisme i la transició. I allà va arribar la primera vegada, el nom del Ginex et queda més, hi ha noms que dius, potser no recordo, i van dir, sí, ens ha donat suport un progre capellà, que va quedar. I al cap d'uns anys, quan el vaig conèixer més, que jo ja era advocada, però molt jove encara, quan l'Assemblea de Catalunya, abans, quan es creava, quan aquelles reunions clandestines a les universitats, jo recordo, mira si era aquell mateix, doncs ja el vaig conèixer personalment. M'ha fet il·lusió veure el seu carnet, el meu és idèntic i un 4.000 i escacs també, i ell va participar a la fundació de l'Assemblea, que va haver-hi la primera creació de l'Assemblea al maig del 71, que ens va enganxar la policia i no es va poder crear. Però en canvi ho vam fer molt bé al novembre del 71, que és quan la vam crear. Vam fer bé, com el de les urnes, sabeu que ho vam fer bé i no van enganxar cap urna? Doncs aquell dia tampoc ens van enganxar ningú, que va ser l'església de Sant Agustí. Jo em sembla que el Lluís no hi era, devia estar detingut per alguna de les múltiples vegades que el detenien, en tot cas no el recordo i es feia recordar, primer perquè ja ens coneixíem, perquè ja ens saludàvem, ja ens fèiem un petó, però jo recordo aquella que ho vam fer bé, era 2 en 2, des de primera hora al matí, de matinada, anàvem, i si aneu a l'església de Sant Agustí, veureu que hi ha unes golfes. Llavors, a poc, mentre es feien els serveis religiosos, pujàvem de 2 en 2 a les golfes, allà s'hi vam estar uns només una hora i altres 4 o 5 hores. Quan va acabar el servei religiós, el mossèn va tancar les portes i vam baixar i vam crear allà l'Assemblea de Catalunya. I la policia li tenia molta mania a l'Assemblea. Per què? Perquè clar, no ens va enganxar. Com això de les urnes, la mania a l'independentisme, la gent que vam saber amb aquesta solidaritat no tirar endavant una cosa històrica com va ser l'1 d'octubre. I després l'Assemblea va seguir funcionant, com us deia, ens tenien molta mania. Jo parlo només del que fa referència amb ell, no del que era l'Assemblea en si, perquè l'important avui dia és els xirinats. I el 73, clar, quan ell va estar, ens van detindre junts. Allà, mentre estàvem fent una reunió que va haver-hi molta polèmica amb el Vaticà, si ens podien haver detingut o no, perquè hi havia el concordat de Santa Seu amb el govern espanyol, que no podien entrar dintre una església, per això ens reuníem sempre a les esglésies, però que estàvem com en una cosa lateral, i per això va ser que ens van detindre. Jo recordo que ens van anar detenint, érem alguns més que 113, primer dia pels que sou culers, primer partit oficial que va jugar Johan Cruyff al Barça, ahir va fer 6 anys que va morir, també és una persona que ha fet importància, i la veritat que quan va venir i li van dir que el primer dia han detingut a molta gent i va preguntar al Johan, que venia d'un país democràtic com eren els Països Baixos, llavors un jove, i diu, què han fet? I li diuen, no, estaven reunits allà al costat preparant, no s'ho podia creure, va enviar coses a la presó, desitjant la llibertat. Jo sempre el faig cada dit, va enviar aquí, les dones i érem una altra, ja sabeu que això sempre queda una mica secada, i amb homes sobretot més secundari, però vaja, que el Cruyff hagués escrit i enviat alguna cosa va ser històric, i era aquest dia el primer dia del partit, i com ahir feia els anys de morir el tinc també molt present, perquè també el Barça forma part de la meva vida i per tant el Cruyff també. Llavors ens van detindre i jo me'n recordo que ens anaven tirant amb un furgó i a mi em tiren en el furgó i caig sobre la falda de Lluís Maria. Espera, no te'n vagis en seguida. Dic, hosti, perdó, diu, no te'n vagis perquè hem de fer una cosa. Dic, no fa, amb ell sempre havies de fer alguna cosa. Ens hem de menjar unes quantes agendes. Sí, i vam començar a menjar els papers, a les agendes, jo dic, vaig passar uns mals d'estómac, però quan acabem de menjar-nos aquelles agendes,
Diu, ara n'hi ha unes plastificades. Diu, és que ho recordem tota la vida. Dic, home, fins aquí hem arribat. I havia el Jordi Carbonell una mica més enllà. Dic, jo, gent de plastificades és que no, jo no sé, tu deus saber tot això les vegades que fan, però jo les altres passem-hi. Però les plastificades, clar, no teníem estissores, no teníem res. No sé com va acabar les plastificades, em sembla que ja vam acabar. No, ell se'n va menjar alguna, ell va fer altres plastificades. Vam acabar ja a Via Laietana, que és on vam baixar tots del cotxe, i bueno, no vam baixar, ens van baixar, no tots exposats i tot això, i bé, van passar 3 dies, ara ja no ve el cas. Ell en seguida, quan va venir aquí a la presó, ja se'l van endur també perquè ja era capellà i llavors hi tenien una situació legal especial, que no havien d'estar amb els altres, no ho sé, però ja he llegit algunes biografies, i aquests dies que m'he interessat més, d'aquell, el desembre, d'aquí aquells dies estava tingut a Madrid, no estava tingut a Madrid, estava tingut aquí, perquè van detindre amb mi, m'entens? O sigui que li van posar aquesta multa, que heu vist, que heu posat, a mi també me la van posar, la van posar només als més dolents, uns quants, i la redacció de la multa era increïble, aquí diu això per la meva, bueno, acaba dient que és un peligro, además preconiza la división entre los españoles. I és una idea, bueno, que era un peligro per a l'ordre públic. Jo recordo que la meva àvia ho va veure un nen amago, això, perquè això ens fa quedar molt malament. I és curiós perquè, bueno, arxivat, entre tot, llavors ens semblava normal. Fins i tot el llenguatge del Lluís Maria també deia barbaritats, el llenguatge no només això que heu tret, explicava allà que si era... A mi sí, que a més havia estat allà en Montserrat, en l'Assemblea d'Intel·lectuals, cosa que era veritat, que és d'on va sortir l'Assemblea de Catalunya. Molt bé, i llavors ens deia tot això, i jo el vaig tenir guardada durant molts anys, bueno, guardada, allà amb tots els arxius i tot el que deien. I quan va venir molta gent que havia estat presa perquè volien cobrar, que ens van pagar alguns dies de presó i tot això, i vaig veure la multa. Vaig dir, ai carai, si això és un honor. I ara els dono a tothom la còpia de la multa, vull dir, la tinc allà per si algú vol còpia, perquè clar, la iaia va dir, amagau que fa vergonya, i ara dona un orgull que et diguin aquestes coses. I amb ell també li van posar la multa les més fortes, amb ell. I la vam complir de presó, perquè era una mica com el Tribunal de Cuentas, aquest que s'ha encascat ara. Era primer la presó del jutge, i llavors quan ja el jutge posava en llibertat, que el jutge m'ho faig total, no? Primer el d'aquí, després el de Madrid, que era el papà de la Mariscal de Gante, que està estupenda ministra de Justícia del PP, que després ha sigut presidenta del Tribunal de Cuentas, i per tant, la de les multes, i després quan ja el jutge posava en llibertat, llavors ens posaven a la presó per la multa aquesta, que algú va voler pagar, algú va pagar, els altres van decidir que no, perquè no volien donar diners al règim, érem tots molt idealistes, i em vaig cascar uns mesos de presó per la multa, no hi ha més. Llavors el Lluís Maria bé, és quan una època el vaig tractar molt, però llavors potser on el veia jo quasi cada dia era quan estava aquí. Ell es va plantar al carrer aquí en Tensa, quan dic aquí era bastant aquí, recte a la Cera d'enfront, ja ho sabíeu tots, o el devíeu haver vist. Clar, jo venia no només a veure, és que no era això, venia a veure presos. I clar, era típic petar la xerrada. Primer amb en Lluís Maria fora, què, com vens, què fas, què deixes de fer, sempre explicava alguna aventura nova, i llavors jo el veia molt. Això era el 75, clar, encara no havia mort ell va venir quan ja va morir el Franco, que em va recordar a final d'any. I llavors, clar, ell s'hi va estar fins al 77, perquè volíem la llibertat dels presos, el 76 a final va venir l'indult, van sortir la meitat o 3/4 part, bueno, van sortir tots, i és com l'amnistia, bueno, com ara, que seguim l'amnistia, jo dic que serà possible que al cap de tants anys estem igual, l'amnistia va venir al desembre del 77, que és quan ell llavors ja ho devia deixar, perquè ell amb l'indult no va quedar content, no va quedar content ningú de nosaltres, i ell seguia aquí. Per tant, quan venies a veure els presos, el veies i... És que ja era com una institució, quan ja va marxar i no hi era, venies i deia, clar, diu, avui has vingut abans al despatx, clar, perquè no ens entreteníem, sempre estava acompanyat, no sé si alguns havíeu vingut, però sempre tenia gent al voltant, sempre tenia gent al voltant. Jo el recordo i sobretot jo l'he recordat molt aquests últims anys, amb el procés que hagués fet, que hagués dit ara, com el recordava, no? Ara hagués dit, com el veia votant, no? Ja l'hagués vist jo votant, fent les coses que ell sempre ha fet, perquè ell era al llibre, hi ha trossos del llibre, que és xirinacs en estat pur, en el seminari ja es muntar uns més. Vull dir que ell era així, era la seva manera de fer, que tant de bo hi hagués molta gent com ell, no? Perquè ell era
rebel amb tot, perquè el món només avança si és rebel, si es desobeeix, no? I ell ja desobeïa allà, ell ja desobeïa, tot ara en parlarem, no? Llavors, jo recordo, ha estat uns anys que no el vaig veure, aquests anys que potser el veieu més vosaltres, la veritat, jo el que dic és com molt exacte, no vull posar medalles on no hi són, però en canvi el vaig tornar a veure bastant, i algú de vosaltres em va enviar fotos, i en tinc més a casa, n'he trobat moltes, quan va estar a la plaça Sant Jaume. Recordeu que jo hi anava molt i estava dret amb ell i em marejava una mica perquè estava en quimioteràpia. Doctora, tu que ja entens, ja saps que una mica de vegades la cosa amb la quimioteràpia no t'acabes de trobar bé, tu ets metgessa i per tant ho saps. I el recordo molt perquè, com no estaves bé, a sobre trobar-lo amb ell, recordar tots els anys de lluita. I jo crec que amb això el procés l'haguéssim necessitat. Com he recordat tant, la Montserrat Roig i tanta altra gent que per desgràcia ja no està amb nosaltres, no? I que hagués tingut que fer coses tan importants, el propi pare i tot això, jo els he recordat molt, i sobretot ara també Lluís Marià amb la guerra. També hagués fet, hagués escrit, hagués dit coses amb aquesta guerra horrorosa, que jo no sé vosaltres, en jo n'hi ha moltes, però és que jo he arribat a plorar, perquè aquella noia embarassada que va tenir la criatura, ho heu vist, que va morir ella la criatura, unes coses que ens afecten molt, totes les guerres ens afecten, i a ell també l'afectaven molt, perquè clar, la seva desobediència i al llarg de tot el llibre surt, i la seva, diguéssim, lluita sempre ha sigut de pau. És a dir, va estar pres un temps perquè algú va dir, quan amb els d'ETA, que clar, que hi ha gent que es defensava, que era l'estat espanyol, que havia atacat. I això també, perquè clar, si hem de dir que no, va ser molta valentia dir el que molts pensàvem i pocs s'atrevien a dir. Llavors va ser quan va estar pres, que el van detindre l'última vegada, potser m'equivoco perquè el van detindre tantes vegades, i el Tribunal d'aquell d'Ordre Públic, on jo també la meva joventut també era a fer judicis al Tribunal d'Ordre Públic, que sempre eren dimarts, dijous i dissabte a la tarda, que estava tot tancat, totes les fosques, i només hi havia la llum allà, que era ja com una cosa surrealista, i recordo haver-lo trobat amb ell també per allà. Bé, el llibre, que són els anys del 32 del 55. És curiós perquè jo us ho he dit, és un llibre curiós i difícil de llegir, amb aquests tu dolors que dius, no difícil, emocionant, importantíssim de llegir, i tu dius en el teu pròleg. Diu, us recomano que el rellegiu. I és veritat, perquè jo inclús aquests dies preparant-ho ja l'he rellegit, perquè hi ha trossos que els has de tornar a llegir per entendre la seva filosofia, que alguns ja la coneixíem, però que aquí s'explica sobretot dels anys de joventut, perquè el llibre s'acaba l'any 55, que és quan ja el fan capellà i em sembla que va exercir a Solsona, oi? Que sí que encara era en aquell moment bisbe de Solsona el Tarancón, que el Tarancón després, sí, bisbe, algú deia que era un car que carai, l'extrema dreta se'l va prendre com Tarancón al Paridón, recordeu que se'l volia encarregar i tot això, perquè era un bisbe parturista, en fi. Llavors, aquest llibre és de la seva infància, i jo us diré que els trossos que més m'han interessat al començar és quan explica la guerra, perquè és allò que hem sentit explicar a casa, també, jo no havia nascut, alguns potser jo no havia nascut, però explica coses que ens ho han explicat tantes vegades i és idèntic, quan venen a detindre el pare, que no són els feixistes, perquè durant la guerra els catalans vam tenir aquesta rara costum de barallar-nos entre nosaltres quan tenim l'enemic enfront, que és una cosa terrorífica, que a Lluís també li horroritzava, això, que a Lluís també li horroritzava. Jo quan li explicava la col·laboració amb ell, va ser emocionantíssim, el que va dir el millor i el més emocionant, quan el vam fer senador. Segur que alguns de vosaltres hi vau participar, però no sortirà, i va sortir, i va ser importantíssim, perquè un senador sense el suport dels partits, els grans partits, i a més independent, i va sortir, i bé, la seva història en el Senat ja la coneixeu, i va estar dret, i va dir, i va reclamar, i després vam tornar a estar amb ell, jo, al BEAN, quan es va presentar pel BEAN, que això no va sortir, però ja en els grups independentistes, de fet ell segurament va ser de les primeres persones, hi havia bastantes, però primers que va plantejar la independència de Catalunya dels països catalans de manera ja pública, que ens prenien per bojos. I jo quan el procés deia, home, doncs són bastants més dels que érem llavors posats a fer. Bé, llavors a mi m'han impressionat molt els de la guerra perquè és el que m'havien explicat els avis a casa, la fam, el que va passar, parla de la txeca de Vallmajor, que n'hem sentit parlar tant quan no en volien sentir parlar, perquè clar, la joventut tan radical, uns eren els bons i els dolents, evidentment, un eren els bons i els altres els dolents, però els bons també, alguns dels bons també en van fer de tots colors, potser. Llavors ell parla, el pare el van detindre, va estar a la presó, també,
i no el va veure fins després d'acabada la guerra, no? Que va poder tornar. I llavors, allò d'acabar la guerra, gent que no havia sigut franquista, però la meva àvia em deia, ja, però jo deia que tu estaves amb els franquistes. Deia, no, però s'havia acabat la guerra. És curiós, perquè, clar, perquè aquests dies he pensat molt també a veure com pateix la gent d'Ucraïna, no? Quan ja que avisen dels bombardejos, la meva àvia ja molt gran deia, ai, m'ha semblat sentir ella li havia quedat tant dels anys que havia sigut, no sé si algú que li semblava una mica que eren les alarmes ja que hi havia bombardeig, perquè Barcelona al cap i a la fi va ser de les primeres ciutats bombardejades a la ciutat, que abans les guerres es feien fora. És des de Barcelona, va ser la primera, el 38 per l'aviació feixista italiana, que va bombardejar la ciutat, i fixeu-vos que Ucraïna, Kiev, o com li diuen ells, tenen de coses per amagar-se, coses, vull dir, subterranis per amagar-se, però aquí també ho vam tenir, 4.000, a 4.000 cases. Per això Barcelona, amb 3 anys de guerra, va bombardejar la primera vegada el 38, però molts anys de guerra va morir 5.000 persones dels bombardejos, que és horrorós, però són poques, comparat amb el que hagués passat si no haguéssim tingut tot això. El pare el detenen, després ell ja comença, s'examina de l'examen d'estat, que deien llavors, que era com el nostre preuniversitari, algunes de vosaltres devia ser estudiar, ara li diuen un altre nom, tot és diferent, és el COU, i ell va treure premi extraordinari, és a dir, la seva intel·ligència des del primer moment als estudis es veu, quan molts dels professors que el van examinant, i això va sortint al llarg del llibre, doncs queden una mica esferits del seu coco, de la seva manera de pensar, i com de vegades els hi discutien. I després acabava dient el catedràtic, doncs potser té raó vostè, i li posaven la nota. És curiós perquè jo dic, amb bastant pur ell de sempre. Després ell ja va voler ser capellà, ja de totes les seves èpoques, que aquí surten del llibre, que és interessant perquè cada una és diferent de l'altra, els llocs on va estar, que va començar, mira que la tenia aquí marcadíssima, però no me la sé bastant de memòria, que va començar a l'Ella, em sembla que és, no? I després ja va anar a altres llocs, però els llocs on potser el va formar més va ser a Navarra, quan va estar a Navarra, i després al Belda, que és ell va estar anys. I allà és curiós perquè allà jo crec que és quan ell ja va començar més a ser el xirinacs que hem conegut. I allà dintre els hi va muntar de tot. Grups d'opinió, grups aquí, discutien, ja va començar a dir que el papa era presoner de la cúria, però ho segueix sent, el d'ara, que és un papa que voldria fer moltes més coses que no pot fer precisament, però clar, dir això, dintre un seminari i aquells anys, allà són 3 anys que ell estudia, em corregeixo si no, perquè no he trobat la pàgina, però no vull allargar-me, ell allà està fa 1 any, 2 anys, 3 anys, i d'un any per l'altre veiem com canvia, les coses com ell es va enfortint, com ell va tenir les seves idees, que no són només les seves, sinó de molts companys que estan allà. Anomena molta gent, que em fa gràcia perquè molta gent l'hem coneguda amb els anys que hem fet, anomena molt el Francesc Botell, que és germà del Jaume Botell, que molts deveu haver conegut, que va morir fa pocs anys, una persona que estimava molt, que el procés al començar hi era, venia a les reunions, me'n recordo allà òmnium, i va morir una d'aquelles morts com l'Arcadi Oliveres i aquests que jo crec que marquen història amb la línia d'ell, no? Llavors ell ja a poc va estar fent allà, el primer any bé, el segon, però el tercer ja els hi diu la Inquisició. Em sembla que és el tercer any que els hi diu que són la Inquisició perquè es barallen molt, perquè els estudiants de teologia volen llegir els llibres que hi ha, no els deixen entrar a la biblioteca, després passa això que algú tira l'arxiu, no sé si va ser ell, perquè em sembla que al final l'arxiu de la biblioteca des de dalt de tot no queda clar qui era, però feien. Jo diria que l'últim any, el tercer any, és més com veus el xirinacs, no? Amb estat pur, que és el xirinacs que després hem conegut, que no sempre hi hem estat d'acord. Ara cal fer això, com l'agenda de plàstic, per favor, ara no me la menjo. És veritat, és que ho recordo tot el dia, és un detall personal, però que a més com era ell, m'ha semblat que mulher el dia no s'ho havia explicat mai, però el dia, sí, a la presó sí, però tinc mal de panxa, que t'has menjat les de plàstic, em deia la companya de cel·la. No, que era la dona del Crop. No, però el xirinacs em volia fer menjar i he provat un tros, o sigui que això era l'any 73, o sigui que fixeu si em fa d'anys, no? Que el coneixíem, que el vèiem i tot això.
I ell anomena molta gent en allà, quan va anomenant la gent que l'ha influït també, que l'ha influenciat, molta gent que després hem conegut, parla del Paniker també, parla allà, primer, tots són molt cars, després ell parla allà, es nota l'aperturisme, i ell, si no llegim cronològicament, com tot és molt cronològic, ja parla com comencen els anys ja 50, clar, no és el mateix uns anys abans, quan encara no se sabia, al començar no, que havíem Alemanya nazi, el règim feixista i tot això que era, quan van perdre la guerra els nazis, clar, de moment no, però després una mica va canviar, perquè ja sabeu que va un petit boicot que va haver-hi dels Estats Units, del règim espanyol, que era un règim feixista també, que dissimulava però havia donat suport, naturalment, als feixistes italians, als nazis, i llavors, clar, veus com ja apareix, ja es deixen fer alguna cosa més. Això es veu que és, malgrat la mística, perquè ell és un místic, a més curiós, perdoneu, ell en el llibre es defineix o com a àngel o com a diable. Això està, corregiu-me els que en sabeu més, i de vegades ho s'ajunten els dos perquè ell vol, ara l'àngel i és ell parla en tercera persona. O sigui, ell no parla en primera, de vegades diu l'àngel Chirinax i és ell, el dimoni Chirinax, el diable. I és curiós perquè al començar dius per què diu, i després ho vas entenent. O sigui, a mesura que el llibre avança, vas entenent més quan és el diable, l'àngel, quan ell li fotria un cop al diable però voldria fer d'àngel. Ell mateix és, no sé si ho heu vist així, la lluita interna entre una cosa i una altra. Bueno, jo us deia que llavors a partir, que era ja al final del seu llibre, als anys 50, no al final, encara als anys 50, 51, 52, que ell ho diu, ho explica en el llibre, ja comencen a haver-hi cristians aperturistes, i més clar, i és que el règim espanyol va tenir que dissimular, quan primer van venir els americans i van fer un cert boicot, un boicot d'aquests d'estar per casa, però van fer un boicot, però clar, els americans van venir aquí i van dir si aquesta gent tenen les bases per posar les bases americanes i per lluitar contra el comunisme, i es va acabar el boicot. Però així i tot, si estudiem les execucions, que en aquesta presó s'ha executat molts venien a buscar la gent, aquí els presos t'explicaven, i molts que ho havien viscut, cada dia venien i deien tu, i la teva roba ja li donaran a la teva dona o qui sigui, s'enduien la gent al camp de la bota o això, qui s'enduien, cada matí venien als anys 40, als anys 50 encara, aquests anys encara del llibre, però arrel de que van tenir que fer el peripé va anar baixant una mica, bueno, tampoc ens podien matar tots, però va anar baixant una mica, i sobretot, i es nota també en el llibre, que és a partir de l'any 53, Espanya va entrar a Nacions Unides, del verset i clar, també va tenir que canviar una mica, van tenir que canviar algunes lleis al cap d'uns anys sobre la dona, que podries mencionar perquè les lleis de la dona eren pitjor que en aquests moments els pitjors països islàmics, i van tenir que anar dissimulant una mica perquè ells ja i el turisme va ajudar, però l'any 53 va entrar a Nacions Unides i lògicament va tenir que canviar. I això es va veient en el llibre, com ell va dient. El Paniker m'ha fet gràcia perquè la seva germana, la Mercè Paniker, ningú de vosaltres la va conèixer, la Mercè? Sí, oi, em dieu unes quantes que sí. Una dona extraordinària companya de col·le de la meva mare. I eren amigues, per tant, jo l'havia vist ja grans les dues per casa. I una dona extraordinària, també, la Mercè Paniker. Potser és de les que s'ha oblidat més dels Panikers, pare molt dels germans, però ella una dona extraordinària. I jo me'n recordo que quan el Congrés Mundial de la Dona, del 95, va venir a Pequín, però va venir en tren i venia vestida amb el sari indi, perquè clar, tenen de mare índia, de pare d'aquí. I és curiós, m'ha fet gràcia perquè ells els anomena, que el seu germà també parla de la qüestió política, en va parlar molt, encara que no sigui perquè parla del poder de l'Opus Dei, durant això també fa menció, i moltes altres coses que ara no vull rellegir, però que veus com la societat també va evolucionant una mica, no? De quan ell fa les seves promeses, parla de les seves germanes, naturalment, perquè quan finalment ell l'ordenen capellà, la il·lusió de la mare era veure el fill capellà, i el primer dia no va poder anar perquè estava malalt el marit, però al final, quan el primer dia que ho fa, no em sembla que és així, hi ha les tres germanes, que les tres són monges de clausura. Mare de Déu. I llavors les germanes amb una reixa, però el veuen amb una reixa, no les deixen sortir, però ell va allà, que és un convent on hi ha una de les germanes, no? Avui dia no s'estila tant ja això, perquè inclús els monjos de clausura, no sé si els coneixeu, els de Pedralbes i així, acaben sortint, amb una excusa o una altra, ja li dic sempre amb una que era la més jove, va,
que t'he vist en un aparador mirant, no? Que jo lluito per la pau d'aquí dintre, dic, però no tinc intel·ligent com tu, sortiu, avui dia surten més fins i tot. Ell tenia, surten al llibre molt, 3 germanes, les 3 úniques germanes, monges de clausura, doncs també hi havia el germà, que és el que escriu el pròleg emotiu, que tu n'has fet menció, llavors sí que ell va sempre acompanyat d'aquest germà, perquè clar, el pare està malalt, i ell va sempre acompanyat, i aquell dia va ser un dia feliç, per el que es veu que és ja molt al final del llibre, perquè clar, veu les 3 germanes encara que de lluny, veu la mare, veu el pare malalt, que l'han de dur, però veu el germà que l'acompanya i veu d'alguna manera a tota la família. Surt també en Lluís Maria bastant, al llarg del llibre, la seva salut, que ja no està bé i ha de venir a Barcelona, sempre ha tingut bons metges a Barcelona, veus d'on estigui, d'allà. És curiós perquè estan a Navarra, venia aquí, sempre em dic que a Navarra també tenim bons metges bé aquí, i li donen medicines, però ell sempre arrossega, i sempre els ha arrossegat, problemes de salut i sobretot també els nervis que ell passava, no m'estranya amb les presons, sempre en busca i captura, sempre... Em sembla que torna a ser el teu. Jo, em sembla que sí. No ho dic perquè jo el meu el tinc posat allò d'avió i així és la manera que no sona segur. Bé, i ell la seva lluita important també, un dels seus, en el llibre surt poc però ell ho diu i ell s'enorgullia molt, i això ho deia els anys després del llibre, tenia molt com a model Gandhi. Ell li hagués agradat, i a mi també, ja saber què farem en el futur, però aconseguir la independència del nostre país amb pau. O sigui, sempre la lluita, que no vol dir que de vegades tens que donar la cara i forta, perquè ell ho feia, ho va fer sempre, a qualsevol cosa, les detencions. Clar, una de les seves coses més importants va ser que mai sempre es va negar a contestar en castellà. Clar, ens prenien per boig, llavors jo recordo el Jordi Carbonell quan el van interrogar a l'any 70, també a l'Assemblea Montserrat, que de Lluís no li recordo, però el contestar en català, quan arriba a la presó el porten al psiquiàtric, perquè no entenien, i alguns encara no ho entenen, per què volem parlar català. I llavors, aquesta mania que tenim, no? Jo recordo un dels progres de Madrid, que ara és mort, no dic el nom perquè era conegut, i quan hi ha la transició, ve aquí i tal, i ve un dia, diu, ai, a casa també parleu català. Si és que no ho feia per fer la punyeta, ho feia perquè és la nostra llengua, i en aquests moments que estem en una amenaça. Lluís, estic segura que ara, ell que ja havia fet accions importants amb això del català, amb la nostra llengua, ara ens cal més que mai, perquè els últims dies això va quedant esfereït de tot, els tribunals intervenen per tot, intervenen per la salut, els jutges són els que ens diran aviat com hem de vestir, tot això, no? I totes aquestes coses. Bé, ell sempre s'ateja a la salut, diuen també els metges, algun metge es veu que quan el visita li diu potser a vostè li farien falta pastilles per estar més tranquil, però no els hi volen donar, perquè diu, llavors, però després al final alguna cosa li donen, i ell ha tingut un problema dels nervis, tantes coses volia fer, no per ell, pel país, per la gent, volia fer tantes coses, que ara hi ha dies que també jo dic, a veure si tots estarem malament, perquè hi ha dies que... No, home, però és que és veritat, voldries anar a Ucraïna i anar al Putin allà, fora, ajudar la gent, voldries fer tantes coses, i em sembla que és el que li passava amb ell també. Perquè, i mai va deixar de fer-ho, perquè penseu que el llibre, ja us ho he dit, acaba el 55, ja ho veia a la portada, però el que va fer des del 55 a l'any que va morir, si no m'equivoco, 2007, oi? Sí. Per això, el 2007, podríem fer-ne quants llibres més podria fer del 2007, perquè va ser l'època plena. Fa uns anys que jo el vaig perdre. Potser mai m'havia passat, però els anys que escriu això, ell, jo crec que és quan descobreix el que pot ser la lluita, la desobediència, i en parla de la desobediència, es discuteix amb els capellans, molts, no? Perquè què haig de fer? Assumir-ho com un esclau. O sigui que ell ja comença amb aquesta lluita, que és una mica la lluita que hem tingut aquí, el que és amb el procés, amb altres coses, el que passa que potser cal anar una mica més enllà, no? Però ell tot això ja ho va fer. Bé, ell parla també de la gent feixista, que hi havia, clar, dels feixistes de l'època, no? El nou ordre que comença aquí, no? Que diuen el nou ordre, però sí que comença d'alguna manera un nou ordre a l'acabar la Segona Guerra Mundial. No en seguida, però tots sabeu, ell així no en fa menció, això ja és cosa meva,
però sí que sabeu que molts dels nostres exiliats, catalans de la guerra, republicans, catalans o no, tots exiliats i van acabar la guerra tant aquí, la gent que s'havia quedat, alguns encara amagats, com la gent que estava fora van pensar ara ja està, i no va estar res, sinó que encara es van detindre, com per exemple el president Companys, no? Que el van anar a buscar i després afusellar aquí, vull dir que això va ser, i molts de camps de concentració, quants tenim que van estar als camps de concentració i que hi van morir, la Montserrat Roig, no? Que també hi parlàvem, s'enfadava perquè no sé què dèiem de feminisme i va, bueno sí, però ara estem, perquè renyava, no sé si vosaltres l'heu tractat molt, però que és maco, perquè li sortia la sinceritat, no? I renyava, sí que ens renyava, a mi m'havia fotut algunes bronques, però ara, això, i jo li fotia amb ell, no, i discutíem, perquè no era passar el masclista, no era masclista, no, per això que quedaria molt bé dir que sí, perquè no, però ens renyava, i llavors ell a vegades pensava, però tot això, la dona, clar, no ho sé, llavors també era el moment, però sí que és veritat, això, recordo, quan la Montse Roig va fer aquell llibre, que el va fer precisament per algú que el Xirinacs també coneixia, estimat, que va ser el Benet, el Josep Benet, una altra persona que no es pot oblidar perquè realment va ser també important pel país. Bé, jo recomano, ell parla també de moltes coses, després arriba a parlar també del Terri Cabres, també, una persona, i parla del Ferratimora, avui dia el Ferratimora té una càtedra a la Universitat de Girona, ell en parla, jo vaig ser molt amiga de la seva dona, una defensora dels animals, i jo també, que això ja no ho hem posat aquí, però l'altre dia el Col·legi d'Advocats em va donar un premi per la meva defensa dels drets humans, a la dona i dels drets dels animals, però sí senyor. I mireu la gent d'Ucraïna, que molts van i com passen els animals, ara ja sí, és curiós perquè això també és un honor, això ha canviat, això el Xirinacs ens hagués dit, no vingueu amb això, però ara sí que la societat ha canviat i que hi ha aquest nou ordre. Bé, el nou ordre que ell esperava trobar i que ell esperava segurament tenir amb els anys, no va ser. Per això ell va deixar de ser capellà, va deixar no de creure les seves idees, perquè jo crec que ell les va tenir fins a morir, això el vau tractar segurament més vosaltres, jo podríeu més vosaltres. Jo, quan vaig parlar amb ell les últimes vegades a la plaça de Sant Jaume, estava com sempre. Jo el vaig trobar com sempre, no el vaig trobar canviat. Diu, a mi em va dir, estàs més prima, dic, això és el càncer que tinc ara, però ja em posaré bé. El veia una mica com sempre. És curiós perquè heu vist aquí, no? També les fotos, que també algunes d'elles apareixen en el llibre, i la cara té igual. El distingeixes. I tu, que has tret això tan interessant, que crec que els hi farà falta, en el llibre hi ha uns quants dibuixos que és el mateix estil. O sigui, no s'assembla, i hi ha unes quantes coses que explica tot això que costa d'entendre. Jo no les he entès totes, tu les has entès, si les heu entès totes. Perquè és que és molt complicat, entens que, no ho dic amb tota sinceritat, perquè entens que, què vol dir això i tal, i rellegir, com diu la Dolors, no? Tornar-ho a rellegir, potser, i llavors potser ho entendrem més. Bé, jo us he fet una mica unes explicacions del llibre, hi hauria moltes coses a dir, però jo crec que no val la pena que ell va crear una comuna, ell li anomena comuna. A l'últim any que estudiava al Belda van crear la comuna, imagineu-vos el que eren les comunes, que llavors encara no, i d'ells, imagina't, els capellans aquells carques que manaven allà devien estar, devien dir un català que ja està aquí, que ens té que venir a muntar, i ell conserva amistat amb alguns d'aquests, perquè anys després encara n'havia conservat, no? Va parlant de tot bé, jo crec que el Xirinacs ha sigut això és segurament el més important, una persona important a la història del nostre país. Crec que no cal pensar exactament al 100% com ell per admirar-lo, estimar-lo i sobretot pensar que no pot haver una memòria històrica sense recordar gent com ell. Per tant, us torno a felicitar, és com he començat, però com he acabat, jo crec que si no ens en podem fer una idea del que ha sigut la lluita per les llibertats en aquest país. Ell s'hagués també enfadat molt, com aquella amnistia que ella va lluitar aquí deixant-se la pell i que tots ens vam lluitar fins al final per l'amnistia, i dic tots els juristes perquè clar, teníem els presos aquí tothom, i la vam aconseguir, i després aquesta amnistia l'han utilitzat els fatxes per amnistiar-se ells. Fixeu-vos quan la justícia aquí espanyola no ha fet res, perquè diuen que estan tots amnistiats, quan els crims contra la humanitat no s'amnistien mai, no prescriuen, ells diuen que està tot prescrit, i ha sigut la justícia argentina que se n'ha tingut que ocupar, i quan la justícia argentina ha volgut citar algú per declarar per tortures i tot això, li han dit que no. Això que tenen los fugados del president Puigdemont i companyia, però no han volgut, i jo sempre he pensat, com s'entinaria, perquè
hi ha gent que potser no sé de professió, no sé tant la lluita que va ser, perquè fins que no va haver l'amnistia no van sortir tots els presos, tots van sortir. I clar, aquella lluita va ser, i l'alegria que vam tenir, i com vam celebrar aquella alegria, xirinacs incloïnt. Després, aquella amnistia, vau fer una amnistia de merda, et diu algun jove. I clar, no era l'amnistia, clar, però sí que podíem haver pensat que nosaltres de què dimonis ens havíem d'amnistiar si no havíem fet res, els que ho havien fet eren ells. Però llavors és impossible imaginar-nos això, era impossible imaginar-nos això, però malauradament ha sigut així. Bé, jo crec que el Xirinacs no se'n deu ser, però estaria content de veure'ls a tots aquí. Sap que el recordem i jo, per la part que l'he pogut tractar, considero una privilegiada que m'hagin detingut amb ells, encara que em vulgui amb ell, encara que em volgués fer menjar allò del plàstic, encara li recordava al cap d'uns anys, però ell no se n'en recordava tant, però ell sí que ho va fer. Crec que ha sigut un privilegi haver-lo pogut conèixer una mica més a fons dels que l'heu vist poques vegades, com també al final era un privilegi que ens posessin aquestes multes i ens diguessin que era un perill per la dictadura, no? I bé, jo crec que ell estaria molt content de veure'ls aquí, jo us estic molt agraïda per haver-me demanat que vingui. Moltes gràcies. Obrirem un torn de paraules i no sé si abans, no sé, volem escalfar-te una mica el cap. Mira, un detallet. Ai, gràcies. A veure. És perquè no puguis, perquè avui no dorms. Va, mireu. No, ja ho he vist, no he pensat en bons, que sempre són millor que les... És un poliedre de 26 cares, és un objecte simbòlic representatiu del globalium, que és el model filosòfic global de la realitat, que és hiperesfèric en realitat. O sigui, hiperesfèric vol dir que és de 4 dimensions, però aquí hem fet una reducció amb aquesta figura que surten les 80 categories que té el model hiperesfèric, per dir-ho així. I és un model molt interessant, el podeu llegir, és un model pacificador, integrador, no jeràrquic, en el que cada categoria té el mateix valor, hi ha instàncies entre categories més afins o més llunyanes, però totes interrelacionades i no confrontades. D'alguna manera ens ajuda aquest model, un model mental de la realitat, a entendre el món, a entendre tots els punts de vista, que són àrees, són categories diferents, la distància entre diferents categories i que tot allò, una no és més important que l'altra, que tot fa el conjunt, i és aquest model global que, bueno, Lluís Maria ja sabeu que al final de la seva vida el va presentar a la Facultat de Filosofia i va obtenir el cum laude. I ja està. Sí que va estudiar, que això ja no ho he dit, però bueno, clar, perquè ja no surt en el llibre. Això ja és posterior. Sí. Ara, si voleu, no sé, vull dir, voleu fer alguna cosa a la taula o fer algun comentari del que heu viscut, sentit. Sentireu moltes coses quan llegiu el llibre, com deia la Magda, perquè mou i remou emocions, directa o indirectament, perquè d'alguna manera ho hem viscut tots, amb els avis, amb els pares, amb nosaltres mateixos. I és molt bonic. Si teniu preguntes, doncs obrim el torn. O intervencions. O intervencions, sí, o comentaris. Algú vol dir alguna coseta? Ningú s'atreveix? Quan veu trigar la definició de la classe d'escrits? Sí, que parlen del grup d'arxiu. Quan vau trigar? La transcripció. Doncs vam estar gairebé un any. Ens vam repartir la feina entre dos, llegíem, corregíem. Vam tenir algun problema amb alguna paraula. Ell era molt exacte quan escrivia i els problemes que vam tenir doncs, ens els van solucionar persones que en tenien en aquest camp determinat.
i en fi, va ser una feina absorbent, interessant i un goig poder-la fer. Perquè es faran diverses presentacions, però si algú de vosaltres pensa que en algun poble que encara no està vol fer una presentació, us ho pot proposar Randa. Sí, això també ho porta el grup d'arxius, les diferents presentacions, els jocs que ja estan compromesos. No sé si voleu explicar els jocs que ja tenim més o menys. Girona, que ho fa el president Torra. Sí, a Girona el president Torra, sí. A més, vull dir, ha sortit un disc de sardanes i que aquí està l'autora de la sardana de Universal és el Lluís Maria, però hi ha un quadre que la sardana no el tenim aquí, és rodona i el va fer... On estàs? Aquí. I que resulta que ja no s'ha quedat còpia i va fer un quadre amb la lletra de la sardana Universal. Ha sortit un disc, un CD fa poc, i fa també la presentació d'aquesta peça al president. Sí, que està proper al Lluís Maria i el sent i el... Per això ho he volgut dir expressament. Gràcies. Escolteu, també abans d'acabar, els que heu visitat, heu fet la visita a la Model quan estava oberta? Doncs ara quan sortiu aquí al pati, hi ha una porta que era l'entrada de la presó i al costat hi ha com unes ventanilles que es deixaven coses. Doncs allà mateix van executar el Salvador Puigdemont. Per això ho dic, perquè ho vam descobrir perquè uns quants funcionaris van posar rajoles però ho van guardar i es va poder obrir. Allà van agafar la cadira del Garrot Vil, que és una cosa de fusta i llavors el clau aquest de darrere. Ho dic perquè penso que us agrada. Us agradaria que no hagués passat, però saber-ho, ja veureu la porta així, doncs aquí la que està, diguéssim, entrant a l'esquerra, la primera, que era on les famílies portaven o menjar o la roba i tot això, i enmig de tot, com mira com... Sabeu aquests llocs, oficines de correus, que està tot ple, doncs allà enmig van apartar una mica tot, van posar el garrot, que és més que una cadira com de fusta, i que darrere hi ha un metàl·lic que feia així, i allà el van executar. Perdona, el ser catòlic sempre m'ha estranyat molt haver-se posat fi a la seva vida. I no sé per què va prendre aquesta decisió. No es va posar fi a la seva vida, es va deixar fondre amb la natura. De fet, ell deia Déu o natura. És filosofia de Spinoza. Vull dir, no es va fondre amb la natura, no va posar fi a la seva vida. Es va deixar morir, diguéssim. Xirinacs en estat pur, que sí? Podríem dir, és que moltes de les coses que faig en un llibre és això. Hi ha un llibre i hi ha la persona que va fer, el metge que va dir que va ser mort natural. Està escrit, Està escrit, sí, hi ha el part mèdic, no? Sí. Ojalà tots poguéssim morir d'aquesta manera. Bueno, això ho dic jo per meu. Què més? Alguna cosa més? Tinguéssim el valor, Roja. Jo vaig tenir el privilegi de viure a la Torre de Claramunt al seu costat. Eren veïns. I ens estimàvem molt. I com aquesta senyora ha dit això, jo recordo que teníem el de Queixal i ell es posava meditant i es curava o es passava el dolor amb la meditació. Llavors entenc perfectament que quan ell va decidir morir, es va deixar morir. No es va suïcidar, es va deixar morir. De la mateixa manera que ell es passava el dolor meditant. Però ell feia unes vagues de fam tan llargues, a vegades, que algú altre s'hagués mort. I ell ho feia amb aquesta meditació, aquestes coses, perquè les vagues de fam, quan passen determinats dies, ja en feia contínuament de vagues de fam. Va fer algun curs sobre aquesta meditació també, deia Randa. Deia cataplasma, que vol dir anar cap al plasma. I havia fet algun curs explicant com ho feia. Però clar, feia ell.
i era molt personal. Una cosa més o donem... A mi el que preocupa ara és per tots els que, la repressió que hi ha hagut, tota la gent que no estan, bueno, que estan agafats, que no saben ben bé el número i que no sé si lluitem per ells també. O sigui, allò d'anar cada dilluns a les places i ens fan una mica el recompte, però no ens expliquen encara aquests 2.000 o 3.000 represaliats des de l'1 d'octubre, que no són gent a primera fila de la política, com qui ho estan lluitant això. No estan agafats tots, ara parlo com a abogada. Estan pendents de que els agafin. O sigui, molts estan pendents de judici, perquè ho han fet a poc, però no sempre troben una cosa, troben l'altra. Aleshores, que en aquests moments presos, jo no tinc constància, a part del Hassen, que és aquests que canten això, no n'hi ha gaire, potser n'hi ha un o dos que jo en aquests moments ho desconegui, no vull dir, però que hi ha molta gent, exacte, pendent de judici. És veritat que molts van passant, això ho feia el Tribunal de Repúblic, que processaven a tota gent, eren molts processats, llavors tothom tenia por de tornar a fer alguna cosa perquè la primera vegada no els empresonaven, però la segona sí. I ara n'hi ha la tira, diuen 2.800 o així, i gent amb càrrecs polítics, no, i que aquests alguns se'ls carregaran. O sigui que el que tu dius tens tota la raó, però no cal que estiguin presos, a part que l'exili sí que el tenim, que l'exili també és dur. I mira, ho han anat salvant perquè les lleis europees han donat suport, no? Per el mateix que el Hassen, aquí està Prel, el Tònic, molt benat, per cert, jo l'he vist molt allà a Brussel·les, allà gràcies a les lleis europees, que no, i el Tònic, ara jo faig igual, i el Pasqua, ha aconseguit canviar la Constitució belga, que es diu aviat. En canvi, la d'aquí, no, ja m'és igual, en canvi. Ja m'és igual que se la confitin. Però aquí, per canviar una coma, no volen. I allà un cantant estranger a Bèlgica, no? Va allà, fa no sé què, i clar, ha canviat una cosa importantíssima, que és poder-se criticar la monarquia. Que és això el que ha passat, perquè sabeu que els delictes, perquè un país l'agafi, té que ser igual. I clar, aquí la monarquia sabeu que és la cosa més sagrada que tenen en el món, no? I allà el Valtònic ha aconseguit que llavors el Tribunal Constitucional belga s'ho mira i diu, i ara aquest delicte no pot ser en un país democràtic que hi hagi aquests delictes, no? Perquè, clar, o sigui, ara el que tu dius a mi s'ha interessant la reflexió, molt interessant la reflexió que has fet, perquè cal més solidaritat i no cal que siguin només els presos del procés, els nostres presos polítics, en tot cas els meus, tots, i aquí sí que jo crec que haurem de tornar a donar, per molt enfadats que estem per la Covid, el no sé què, la guerra, emprenyats amb uns, emprenyats amb els altres, hem d'estar, no, una cosa emprenyat, jo ho entenc tot, però deixar d'estar no, quan calgui tornar, perquè jo crec que faran bastants judicis, ja ho anirem veient, i que alguns els condemnaran ja a penes altes, depèn, perquè ara en aquest país ja no mana el poder executiu ni tan sols el poder legislatiu, sinó que ara mana el poder judicial, que és on menys reformes hi ha hagut. No és que n'hi hagi hagut moltes dels altres, però això del poder judicial és una cosa al·lucinant, totes les lleis antidemocràtiques, no, perquè ells tenen que jutjar, no, ara donen ordres d'aquí, donen ordres d'allà, tenim un constitucional que és increïble, i ja veurem. Per tant, la reflexió que ha fet aquí la companya, tinguem-la present, tots llegim, veiem alguna cosa, potser no es diu prou, home, quan hi ha empresonaments o així jo crec que sí que surt, si no d'una manera o d'una altra, i aquí encara no ens han tret les xarxes socials, com el Putin que ja les ha tret allà, no? I podem anar-ho seguint, i jo crec que la solidaritat és molt important, perquè els nostres presos deien, de les coses que més il·lusió els feia rebre les cartes, segur que alguns de vosaltres havíeu escrit, vull dir que són petites coses, que quan estàs a la presó tenen molta més importància que la vida diària, que a vegades no li donem, no? I la gent aquesta mereix tota la solidaritat, uns i altres. I per tant aquí estem, aquí ens tenen. Només recordant-nos el moment, perquè a més podeu entrar al web i mirar-ho, però vull dir, quan es va plantar Lluís Maria a la plaça Sant Jaume, i el que volia era que el poble s'organitzés. Diuen com ho trec. Volia que el poble s'organitzés assembleàriament, amb una estructura, precisament per poder fer tot allò que ara sembla ser que sense que els partits ens manin què hem de fer, no sabem com fer-ho perquè no estem organitzats. El 1 d'octubre ho vam fer. Sí, i tant. És que jo crec que l'1 d'octubre
ve de la llavor de Lluís Maria. Però això va passar, però darrere no ha quedat una organització. Que ell deia una organització des de l'escala, des del carrer, des del barri, des del districte, des del municipi, des del poble, vull dir, que tinguéssim un sistema assembleari precisament per respondre a tot i per que els partits ens obeïssin a nosaltres, no nosaltres obeir als partits. No és el moment, vull dir, no vull parlar d'això. I a més teniu tota la informació que vulgueu. Està molt bé que parlis d'això. És que ara parlem del llibre. Bueno, però el llibre, ell, si està al seu estricte present aquí, què diries d'això que tu acabes de dir? Clar, sí. És que aquests anys que tu dius que potser no era aquesta configuració, no va passar de política de mot, i mateix em va donar que la política no era el camí, per tot el que estem veient ja nosaltres. Llavors va veure que a més, que la sobirania rau en el poble, però el poble organitzat, perquè si no ja no tenim poder. I si no, ens representa tothom pels seus interessos, però no representa el poble. I aquesta és la idea, vull dir, ja et dic, és molt interessant i, a veure si ens hi posem algun dia, No, i és curiós perquè en Lluís Maria uns anys m'estava venint segells. I algú va dir, i de què li ve això? I en el llibre he descobert que el pare o un tiet, sembla que era el ja venia segells. I dic, tothom va dir, i jo no ho sabia que tenia un parell, però ho he trobat en el llibre, que ho diu. Sí, però vaja. Va voler experimentar totes les àrees aquelles que era treballar per això, que era estar en una institució, en una empresa, en l'altre, va intentar viure amb ell moltes coses per poder després conèixer-les i poder donar resposta. O sigui que quan va morir ja no era capaç, diguéssim. No, havia deixat quants anys abans. Això. Bé, si voleu aprofundir en les coses que fem a la Fundació, doncs parleu amb la secretària i demaneu que voleu venir a conèixer la Fundació i jo personalment estaria a la vostra disposició per ampliar tot el que calgui. D'acord? Gràcies per tot. Tanquem l'acte i desitgem que us hagi despertat la curiositat. Allà teniu llibres que... Digues. Hi ha una pregunta o...? No ets...